Hola, benvinguts i benvingudes a aquesta primera classe del curs online Multiplica de promoció i comunicació del consum conscient. Em dic Toni Lodeiro, faig part de la cooperativa Opcions i vaig dinamitzar el meu primer taller sobre consum conscient allà per l'any 2001, o sigui que porto uns quants anys donant-li voltes a aquest tema. Començaré, com és lògic, explicant què és per a mi el consum conscient. Consumir és un acte que fem gairebé a totes hores, consumint des de la roba que vestim, l'energia o els aparells electrònics que fem servir, els aliments que ens sustenten, fins i tot els carrers que trepitgem o els parcs que trepitgem. Gairebé tot el que fem està relacionat amb alguna mena d'acte de consum. El consum conscient és una proposta que ens anima a realitzar aquestes accions adonant-nos, en la mesura d'allò possible, o sigui, sent el més conscients que puguem de les implicacions de tota mena que tenen els nostres actes de consum, a curt, a mig i a llarg termini. Tant per a nosaltres mateixes, per exemple, per a la nostra salut, economia o qualitat de vida, com per al nostre entorn, el medi ambient, els drets laborals, l'economia local, etc. Per exemple, comprar un determinat producte en Amazon pot resultar-me interessant si em surt més barat o perquè em resulti més còmode rebre-ho a casa, però en canvi pot no agradar-me que pel meu carrer passin més furgonetes de repartiment i que aparquin en la vorera, o que Amazon hagi despedit a una amiga meva que treballava per a l'empresa per la seva activitat sindical. En la meva opinió, la proposta del consum conscient està composta per dos elements fonamentals. En primer lloc, m'interessa el consum conscient com una proposta de qualitat de vida alternativa al consumisme avui hegemònic. El consum conscient ve a dir-nos que hi ha altres models d'èxit personal i col·lectiu i altres models de felicitat. Potser heu sentit a parlar de simplicitat voluntària, de vida senzilla, de bon viure, aquest terme es fa servir més a Llatinoamèrica, o de vida lenta. Això últim potser l'heu sentit més en anglès, slow food, slow cities. I si no heu sentit parlar d'aquestes propostes o voleu saber una mica més sobre elles, en els materials complementaris del vídeo trobareu alguns enllaços. Una altra aportació del consum conscient, potser la més coneguda, és ser una eina de participació econòmica, social i cultural, perquè quan consumim d'una o d'altra manera estem donant suport també a diferents models econòmics i, en definitiva, a visions molt diferents de l'ésser humà i de la nostra relació amb la resta d'éssers humans i amb la resta de la natura. No és el mateix que jo vagi en cotxe a una gran superfície a comprar una safata de Porexpan amb 6 pomes cultivades a Xile, a no ser que visqui a Xile, que no és el cas. Doncs no és el mateix que si jo, que visc a prop de Barcelona, vaig a peu a la botiga del meu barri, amb la meva bossa de la compra reutilitzable, i compro a granel pomes recollides a Lleida, de producció ecològica i distribuïdes per una cooperativa que agrupa pagesos locals. El món que contribueixen a dibuixar aquests dos exemples que he posat és ben diferent. Vull tornar enrere per fer èmfasi de nou en que el consum conscient, en la meva opinió, no deu oblidar, com sovint succeeix, que no només portem una llista de deures per ser millors ciutadans i ciutadanes, per cuidar més el medi ambient, etc., sinó que oferim també un model alternatiu de qualitat de vida que ens anima i ens ajuda a viure millor. De fet, fa uns 15 anys vaig publicar un llibre, ja una mica desfasat en molts aspectes, el que vaig titular Consumir menys, viure millor, perquè tenia molt clar que la proposta del consum conscient mai no seria exitosa apel·lant només a motivacions morals o ambientals. Més enllà del que alguns autors denominen minories exemplars, entre les que tu o jo probablement ens trobem si estem veient aquest vídeo, a la majoria d'integrants de qualsevol societat els preocupa o ens preocupa sobretot la nostra qualitat de vida i la dels nostres éssers estimats. Per això, la promoció del consum conscient no deu basar-se només en recompenses morals, sinó que també, o potser sobretot,
en fer visibles els avantatges tangibles i immediats que tant a nivell individual com col·lectiu pot aportar-nos canviar els nostres hàbits de consum. Si consumeixo menys carn i més llegums, si vaig més a peu o en bici i faig servir menys el cotxe o l'ascensor, no només cuidaré més el medi ambient, sinó que també estalviaré diners i guanyaré salut. Si em compro menys roba o renovo menys sovint el telèfon mòbil o el cotxe, potser després d'un temps hauré estalviat prou com per poder reduir la meva jornada laboral durant una temporada, prendre'm potser un any sabàtic o ni que sigui alguna setmana extra de vacances. I tot i que moltes vegades els preus dels lloguers o unes legislacions laborals o unes polítiques empresarials que no protegeixen prou la conciliació no em deixaran que per molt que m'hagi esforçat pugui fer canvis en la meva jornada laboral. Perquè el consum conscient pot ajudar-nos en alguns aspectes, però no podem demanar-li miracles. Un dubte habitual és perquè unes vegades sentim parlar de consum conscient, unes altres de consum responsable o de consum sostenible i fins i tot de consum ètic, crític, transformador i un llarg etcètera. Abans que res, us avanço que fa un temps vaig escriure un article al respecte que trobareu enllaçat en els materials complementaris en el que aprofundeixo més en aquest tema, però intentaré fer aquí ni que sigui un petit resum. Per començar, us dic que tots aquests noms composats, consum responsable, consum conscient, etc., s'acostumen a referir en essència al mateix, que és una aposta per un model de consum més compromès en la cura de la nostra salut, del medi ambient, en unes relacions socials i laborals més justes, etc. Cada cognom, això sí, ens aporta matisos diferents. Consum sostenible o consum ecològic són termes més associats a mirades més verdes. Consum crític o transformador acostumen a ser cognoms més vinculats a mirades més polititzades o més esquerranoses. Bé, i en ve de gust explicar-vos per què la revista Opcions, que va ser la primera revista especialitzada en consum conscient publicada a Espanya, va passar en 2004 de parlar de consum responsable, que és el terme més fet servir en llengua castellana o en llengua catalana, a fer-ho de consum conscient, a parlar de consum conscient. I va ser per evitar la proximitat, que ni que sigui de manera sutil, existeix entre la responsabilitat i la culpa. I és que ens sembla molt desencertat qualsevol terme que pugui, ni que sigui de manera indirecta, reforçar la sensació de que les nostres accions individuals són responsables de les injustícies que ens rodegen. El terme conscient, en canvi, ens suggereix una major flexibilitat. Jo puc ser conscient de les diferents opcions que tinc al meu abast i també de que unes vegades puc permetre'm eleccions més compromeses, però no sempre. Perquè les opcions més saludables, proambientals i prosocials siguin les més habituals, són necessaris també, o inclús podríem dir sobretot, importants canvis en les legislacions, en les polítiques públiques i en les polítiques empresarials. I no, Jeff Bezos, el president d'Amazon o Joe Biden no tenen la mateixa responsabilitat que tenim tu o jo perquè no tenim el mateix poder. O sigui, creiem en el poder del consum conscient, sobretot quan s'articula de manera col·lectiva, però seria tan erroni infravalorar el nostre poder com consumidors i consumidores com sobreestimar-lo i creure que si jo canvio, el món canvia, o que el nostre consum pot canviar el món. A mi acostuma a agradar-me més dir que simplement podem formar part del canvi, i aquest títol, Som part del canvi, li vam donar una guia sobre consum conscient i economia social que vam publicar el 2017 i que és un bon resum teòric i pràctic d'aquesta matèria. I d'aquesta guia trobaràs l'enllaç en els materials complementaris. Per cert, que acabo de nombrar el terme economia social i us recordo que en un vídeo que podreu veure el Rubén Suriñach, de la xarxa d'Economia Solidària de Catalunya, ens explicarà què és exactament l'economia social. En quant a la pràctica del consum conscient, estic gairebé segur que si estàs veient aquest vídeo és perquè la coneixes en bona mesura, però en tot cas intentaré fer un breu resum.
Abans que res, explicar-te que, en la meva opinió, els factors emocionals són un element clau perquè els nostres processos de canvi siguin satisfactoris, duradors i s'encomanin millor a més persones. O sigui, és important com vivim a nivell íntim el consum conscient i com ens relacionem amb altres persones i amb la resta del món. Una resta del món que tantes vegades no comparteix la nostra sensibilitat i el nostre entusiasme pel tema. I com aquest tema és fonamental, li dedicarem un vídeo només a parlar d'això. A un nivell purament pràctic, et recordaré algunes idees clau. La primera passa per qüestionar-nos necessitats i intentar, moltes vegades, reduir el nostre consum. Des de tancar l'ordinador quan no el fem servir, agafar un llibre en la biblioteca o demanar-li prestat a un amic en lloc de comprar-lo, o fer servir el transport públic en lloc del vehicle privat. Una altra idea clau, en la mateixa línia, és optar, sempre que puguem, per productes reutilitzables, a granel o menys envasats. Portar les nostres bosses i tàpers a comprar o fer servir, per exemple, mocadors de roba en lloc de Kleenex, o tovallons o draps en lloc de paper de cuina. És bo recordar també que els productes de qualitat acostumen a ser més cars d'entrada, però que moltes vegades un producte més durador, més eficient o més reparable acaba sent més barat a mig termini. Una altra clau molt important és intentar apostar pels productes, serveis i empreses més locals, comerç de proximitat, producció local i, sempre que puguem, recolzar les iniciatives més compromeses, empreses cooperatives o altres iniciatives d'economia social, prioritzar en general les empreses amb més compromís ambiental o social, la banca ètica, les comercialitzadores d'electricitat d'origen renovable, etc. I per últim, però no per això menys important, vull recordar-te que el consum conscient no pot estendre's sense les iniciatives col·lectives que el promouen i faciliten. Les empreses més compromeses, les cooperatives o altres iniciatives de consum compartit, i també entitats socials, ecologistes o sindicals, passant pels partits polítics més afins a la defensa de l'economia local, el transport públic, les polítiques ambientals, la reducció de la jornada laboral o les polítiques de conciliació i cures. Recolzar aquesta mena de propostes no sempre cau estrictament dins dels límits del consum conscient, però gairebé sempre és clau per generar les condicions perquè sigui més fàcil accedir a opcions de consum i a estils de vida més saludables i més sostenibles. Però vull insistir en que no és gens recomanable intentar fer-ho tot bé, ni molt menys. Incorporar, per exemple, un bon canvi al mes, si podem sostenir-ho en el temps, ja implica un gir molt important en les nostres vides. Però d'això parlarem, com ja he comentat, en un vídeo que podreu veure sobre com fer un consum conscient gaudint en l'intent. Estem ja en la recta final del vídeo i vull explicar-te que el consum conscient no és avui una opció tan minoritària com ho era fa 20 anys, quan jo vaig començar a interessar-me per aquest tema. Et donaré unes quantes dades a mode d'exemple i, a més, en els materials complementaris trobaràs enllaços per aprofundir en aquest tema. Segons un informe publicat per la OCU en 2019, a Espanya, el 73% de les persones pren ja alguna de les seves decisions de consum influïda per criteris ètics o de sostenibilitat. De fet, un estudi realitzat al 2018 per al diari 20 Minutos deia que 9 de cada 10 persones, a Espanya de nou, havien canviat algun hàbit per pal·liar la contaminació. I segons un estudi recent de l'Ajuntament de Barcelona, gairebé el 70% de les persones estan molt o bastant disposades a reduir el seu ús del cotxe. El 85% estan molt o bastant disposades a comprar productes alimentaris de proximitat. El 65% molt o bastant disposades a reduir el seu consum de carn i el 55% a reduir els viatges en avió. No són unes dades dolentes. En quant a les alternatives de consum,
a Espanya comptem ja amb més de 200.000 clients de banca ètica i amb més de 100.000 persones sòcies de cooperatives elèctriques verdes. El 2018 va néixer la primera comercialitzadora elèctrica pública i 100% verda, Barcelona Energia, impulsada per l'Ajuntament de Barcelona. Però com les polítiques públiques són un tema molt ample, al que dedicarem un vídeo específic, millor no m'estendré gaire aquí. Sí que vull dir que en els darrers anys es van gestar els primers plans municipals, el primer va ser el de l'Ajuntament de Barcelona, i autonòmics d'impuls del consum responsable a Espanya, i que avui dia tenim un ministre de consum, com és l'Alberto Garzón, que malgrat les pressions que rep, s'atreveix a llançar campanyes que promouen la reducció del consum de carn, una cosa impensable no fa tants anys. Alhora, el comerç digital no deixa de créixer, i Amazon tampoc. La fortuna del seu propietari ja val més que el PIB anual d'Espanya, que és la quarta economia de la Unió Europea. I unes poques grans cadenes de distribució, entre les que destaca Mercadona, acaparen ja més de la meitat del comerç alimentari. I, entretant, el comerç tradicional segueix en declivi, estan ja per sota del 15% de la quota de mercat. Quines conclusions podem treure en tot això? La consciència ciutadana va en augment i també creixen la quantitat, la diversitat i la potència de les anomenades alternatives de consum. La banca ètica, l'electricitat renovable, l'alimentació agroecològica, el comerç just, i les polítiques públiques també milloren en molts aspectes, però la força i la inèrcia del mercat són encara massa grans. Queda molt per fer. El consum conscient necessita aprofundir en la seva aliança amb altres moviments ciutadans, com moviments sindicals, veïnals, i continuar promovent polítiques públiques cada vegada més ambicioses. Polítiques que han de ser un àrbitre que afavoreixi, sense complexes, a les iniciatives i pràctiques més compromeses en l'ocupació local de qualitat, la justícia social i la sostenibilitat ambiental. Dir-te també que en els materials complementaris pots trobar suggeriments d'articles i vídeos per saber-ne més i per aprofundir en els temes que han anat apuntant. Tot i que, com recomanació general, t'animo a visitar el web de la revista Opcions, opcions.org, i a buscar si en el teu territori hi ha algun mapa d'iniciatives de consum responsable o d'economia social. Aquesta mena de mapes són molt útils per conèixer i connectar-te amb recursos i experiències properes a on vius. Un exemple és el mapa col·laboratiu Pam a Pam, que funciona tant a Catalunya com al País Valencià. Només a Catalunya, al mapa Pam a Pam hi ha 1.400 iniciatives. I ja per acabar, animar-te que el consum conscient t'ajudi a aprendre coses noves, a conèixer persones i iniciatives que et motivin, a viure de manera més tranquil·la, en resum, a viure millor. I també, per suposat, a formar part del canvi.